La màgia va tornar a omplir el Teatre Cursal de Manresa aquest dissabte amb la Nit dels Genis, el Festival Internacional de Màgia que per 8è any consecutiu reuneix al Bages mags reconeguts internacionalment. Es tracta d'un muntatge molt especial, no fet per una companyia, sinó per mags vinguts d'arreu i que un cop l'any, prèvia a la gala, es reuneixen en una masia del Bages. És un espectacle una mica especial perquè en realitat no és una companyia teatral que es vagi movent per tot l'estat, sinó que senzillament el que fem, que prèviament hi ha una reunió, un claustre, que diem nosaltres, on una sèrie d'artistes vinguts d'arreu d'Europa, ens reunim, ens enclaustrem, tal com diu la paraula, i en allà compartim i ajudem als altres, diguem, a cadascú a crear les dificultats que tingui en el seu número. No? Llavors això es fa durant 5 dies, i hi ha un dia, que és el dia del mig, que és justament avui, en el que agafem els trastos i venim cap al teatre i mostrem una mica tots els nostres avanços. No? Tot plegat fa que aquesta Nit dels Genis sigui una gala única al món. Sí, sí, a veure, nosaltres ens dediquem durant tot l'any, anem donant voltes per tot el món, buscant a mags, mags joves, veureu molts mags joves que no els coneix pràcticament ningú, amb què volen també doncs, mostrar el que saben fer. No? Llavors nosaltres ens dediquem durant tot un any, diguem, ara ja començarem de cara a l'any vinent, a buscar gent que tenen propostes noves, que volen una nova forma de fer la màgia, que la veuen una mica diferent, que volen evolucionar, els agafem, els convidem a venir i així fem el següent, que serà doncs, la pròxima, que serà el gener de l'any que ve. Aquest dissabte a la nit, a la sala gran del Cursal, s'hi van poder veure 9 mags. De fet, l'espectacle ja va començar mentre el públic assistent anava ocupant els seus seients. I és que els 2 mags mestres de cerimònies van ser els encarregats d'entretenir el públic, òbviament amb màgia. Un dels mags presentadors va ser el primer en sortir a l'escenari a mostrar els seus trucs, fent aparèixer i desaparèixer de les seves mans diferents objectes. També màgia inspirada en Orient, amb dracs i ventalls de diferents colors i mides, però també ombres xineses de la mà d'un dels presentadors de l'espectacle. En una Nit dels Genis, on a més dels mags consagrats vinguts d'arreu, també hi va haver la participació de mags molt joves que van mostrar al públic els seus trucs, fent desaparèixer i aparèixer cartes o pilotes, o també, per exemple, amb un muntatge amb màscares. Una gala que va fer les delícies de tots els assistents i que va tornar a demostrar l'afició que hi ha per la màgia a Manresa i al Bages.